bueno, jo com em presentava abans al Salvador, bueno, vinc en representació del Jesús, que aquesta vegada no ha pogut estar aquí, malgrat que tenia moltes ganes per tot el procés que ha comportat la PLEC doncs, des del 2012, però també per tot el procés del de, que és el projecte Compartim des de, que ara fem 10 anys, és a dir, ja des del 2005 es van començar amb les primeres jornades i la veritat és que des d'aquí a Tarragona, des dels inicis, sempre hi ha hagut un gran treball col·laboratiu i també un microclima especial que ha comportat doncs, bueno, algunes coses que arribar avui a aquesta plec. No? Eh, jo ara el que us explicaré és una miqueta les deu aportacions no, que ha fet el treball col·laboratiu, que nosaltres creiem que ha fet el treball col·laboratiu a la nostra organització, però no només a la nostra, perquè nosaltres hem sigut i esperem seguir sent exemple d'altres organitzacions i d'altres administracions públiques que han agafat doncs, el model que es va començar fa 10 anys a, aquí, no? amb el Centre d'Estudis Jurídics i amb les diferents unitats del Departament de Justícia. Molt especialment també, lògicament, amb el Servei de Difusió, sense el que no haguéssim arribat on som, amb tota la seva ajuda en un primer moment. No? Eh, Dir-vos que, com ara veureu, eh, les comunitats de pràctica durant aquests anys n'hi han hagut de moltes maneres, n'hi han hagut molt diferents. N'hi ha hagut algunes que han tingut èxit, d'altres que han tingut fracàs perquè no han arribat on es volia, hibridacions, canvis, ara nous grups de treball. És a dir, realment el treball col·laboratiu no té una única manera de ser. Aquí es veu que conformant la PLEC és una manera, no és la que tothom utilitzi, sinó la d'aquí, la de Tarragona. I això ho hem de tenir en compte que realment el treball col·laboratiu el que fa és canviar la nostra manera de treballar, transformar el, com volem treballar i treballar millor, però a cada lloc és d'una manera diferent. És a dir, no hi ha una única recepta que serveixi per a tothom. I des del centre una de les coses que promovem és que cadascú faci aquella recepta que li funcioni per aconseguir el seu objectiu. Dit això, us presento quines són una miqueta les 10 aportacions del treball col·laboratiu per, des del centre. Si em fa. El primer de tot és que tenim un nou actor, que és el treball col·laboratiu per cadena o en sèrie. És a dir, avui en dia el que és el treball col·laboratiu ja el tenim integrat en la nostra organització. Eh, ja no es considera una cosa extraordinària, és a dir, tothom ja ho coneix i com deia el secretari, hem d'anar-hi a més. És a dir, ja no, ja no és allò, ah, bueno, anem a treballar col·laborativament, què és això? No, ja ho tenim dintre del nostre ADN, com si diguéssim, ja l'anem incorporant és un nou actor que aquí s'hi ha quedat i que no marxarà, vull dir, no, no volem que marxi, dintre d'un temps ja no direm que és nou, sinó que farem com el Paco, ja no necessitarem la pissarra, dintre de 30 anys direm una altra cosa, i que el més important és que el que aconseguim a través del coneixement generat dels professionals implicats fa que realment funcioni millor i que tots ens sentim que la feina que fem arriba a bon port. En segon lloc, el treball col·laboratiu ha fet una aportació de molts productes. No És a dir, en tenim des de l'anàlisi de l'estic al servei territorial de Tarragona que es va fer el 2012, la primera feina per conformar aquesta plec, a projectes que hem fet des del Centre d'Estudis Jurídics, els nous rols, les noves formes d'aprenentatge que hem de tenir a partir d'ara amb els canvis que estan a venti, un projecte tècnic de medi obert, és a dir, realment molts productes. A part d'això, hi ha una renovació en tot el discurs pedagògic i en la pràctica. És a dir, hem passat del que és de l'aprenentatge, de la pedagogia, de l'anunciació a la participació, és a dir, a fer el que s'està fent, fent des d'aquí, no? des de l'APLEC, a la learning by doing, és a dir, aprendre a De manera que, realment, eh, totes les coses de manera experiencial i des del lloc de treball realment canvien. És a dir, i tothom aporta la seva, el seu granet de sorra. Després, un aplanament de l'organització. Amb això què volem dir? Tots sabem que bueno, les organitzacions, tant les administracions públiques com les organitzacions privades, realment eh, són molt verticals. No? Doncs amb el treball col·laboratiu el que s'ha demostrat és que la transversalitat és possible dins de totes les organitzacions i de les públiques també per acabar treballant d'aquesta manera, en grups i tots en xarxa, que és un dels objectius de la Plec Tarragona. Després també hem donat, jo crec, via lliure per a intemprenedors, és a dir, hem aconseguit que aquelles persones, com deia abans el secretari, o si més no és el que volem mantenir, aquelles persones que tenen talent dins de les nostres organitzacions i sobretot de les institucions públiques, el que feien és que la que podia se n'anaven i portaven el seu talent a un altre lloc. No, nosaltres volem que el talent es quedi aquí i donar-los el valor i donar-los la... que puguin expressar-ho i fer-ho. És o sigui, a dir, la idea un del, del recolzament durant aquests anys a la PLEC des del projecte Compartim ha estat aquesta. No? Pues, si tenim aquí tot un gran coneixement i tots uns emprenedors i que no se'n vagin, que es quedin i anem a fer gran el projecte que tenim. Això és gran feina que heu fet vosaltres durant aquests, durant aquests anys. Després, la innovació ascendent, que ara ho estava parlant, bueno, la Núria, no? el tema del més és de dir que les coses van de baix a dalt. És a dir, realment... Opa. Què? Uh -huh. Vale. Així. Tenim un minut. Vale. Ja vaig ràpid. Ah, Bueno. ràpid, que ara dir... És a dir, que va, el que parlàvem, no? que que va de baix a dalt. És a dir, no, no són realment... Hem de dir que el projecte Compartim no ha convençat perquè des de la directiva dels directius ens han dit que s'hi ha de treballar si no ha sigut a la inversa, sinó des de baix i cada vegada s'ha fet més rellevant als directius, als comandaments i a tothom veure que realment era necessari treballar d'aquesta manera. I ja per acabar, és a dir, hi ha hagut una evolució de les metodologies en gestió del coneixement, tothom bueno, treballa en funció del que necessita, hem apoderat a la gent, una cosa molt important, motivat i donar poder perquè tothom pugui de la seva, és a dir, aspecte important, desintermediar, és a dir, nosaltres realment a l'administració continuem sent, com deia el Sardes, som molt burocràtics. Hi ha moltes coses que potser el continua sent i d'altres que hem d'intentar que no ho siguem. No? I a més a més, amb, avui dia que tenim les xarxes internet, on tothom moltes vegades a un clic ja ho està buscant abans de que tu hagis dit res, ja tens el teu company. Ai, ara no me'n recordo l'actor d'aquella pel·lícula. Doncs ja està. No me'n recordo de quina era l'ordre o la llei llei tal, i immediatament, mira, és aquesta. Vull dir, cada vegada hem d'intentar algunes coses desburocratitzar-les. I, per acabar, <laughs> també ens ha donat moments de felicitat. És a dir, realment eh, el treball col·laboratiu, el compartim, eh, malgrat mal de caps que comporta, dona la satisfacció del final de tindre un producte, de tindre una eina compartida i que realment tu et sents teva. És a dir, tothom forma part d'aquest projecte i tothom s'ho sent seu. I com es diu, no? si som persones felices, també serem persones més eficients. Estarem més contents amb la nostra feina i serem més eficients per l'organització. Simplement això, és. res més. Gràcies.